al Casal Jove de la Palma de Reus, on avui es realitza per primera vegada una jornada d'orientació acadèmica per a joves que no tenen clar quins estudis cursar en el futur. Per això tenim amb nosaltres a Maria de la Rosa, que és tècnica del Servei de Treball i Orientació Acadèmica del Casal de Joves de l'Ajuntament de Reus. Bona tarda, Maria. Bona tarda. D'on va sorgir la idea? Doncs la idea va sorgir que vam veure nosaltres els joves de Reus i dels diferents municipis de Reus que tenien mancances i tenien una mena d'indecisió a l'hora de triar els diferents itineraris. Estaven, per exemple, en cursos de quart, d'ESO, i no saben quines modalitats de batxillerat agafar. I jo crec que és un bon moment perquè s'originés una jornada en la qual vinguessin estudiants d'una universitat a resoldre els dubtes. I quin és l'objectiu que voleu aconseguir amb aquesta jornada? Doncs primer de tot l'objectiu és apropar una miqueta a la universitat al jove, és a dir, que siguin coneixedors dels estudis universitaris. Quina ha estat la resposta dels joves que fins ara han vingut? En un principi no es van apuntar gaire, d'acord? Perquè, bueno, si al ser fora d'horari lectiu no arriba tant als joves. Però mica en mica hem fet difusió pels centres educatius, per la nostra pàgina web i mica en mica s'han anat apuntant. Quines expectatives teniu de la jornada d'avui? Doncs les expectatives, simplement que aquell jove que realment tingui dubtes pugui sortir d'aquí amb una idea mitjanament clara de quina modalitat de batxillerat triar i posteriorment de quin estudi universitari.